Els pagesos de la Cerdanya francesa amenacen amb tallar l'accés al Principat la setmana vinent si no reben una solució per part del govern francès. El col·lectiu assegura que la mobilització s'activarà si abans de final de setmana la ministra francesa d'Agricultura no proposa alternatives al sacrifici total del ramat afectats per la dermatosi nodular contagiosa. El portaveu de pagesos de la Cerdanya francesa, Christian Tallant, ha explicat que la decisió ja està comunicada a les autoritats franceses i que la prefectura de la Rieja n'està informada. Tot i ser conscients de l'impacte que podria tenir els bloqueig sobre Andorra, els agricultors mantenen la pressió coincidint amb l'inici del període de vacances. Els pagesos critiquen que l'estratègia actual prevegi sacrificar tot el ramat quan es detecta un sol cas positiu, una mesura que consideren desproporcionada i poc efectiva. Segons denuncien, la malaltia continua avançant cap al Pirineu tot i aquestes actuacions, mentre es sacrifiquen animals sans. Com a alternativa, el col·lectiu defensa una vacunació generalitzada de tota la cabana bovina, i no només en zones delimitades amb l'objectiu d'immunitzar els ramats i avaluar-ne l'eficàcia. Alerten que, sense canvis, els talls fronterers podrien ser imminents. Paral·lelament, la prefectura de la Rieja ha confirmat que el tall a la RN20 a l'altura de Tarascon continua actiu, amb desviaments habilitats i restriccions per a vehicles pesants. I tu, creus que el govern francès hauria de replantejar la seva estratègia per evitar els talls d'accés al Principat? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.